Bé, anem a començar el curs i tenim com a primer ponent a José Miguel Mulet. José Miguel Mulet va estudiar químiques a la Universitat de València. Va començar la seva carrera investigadora en l'estudi de diversos mecanismes moleculars de plantes i com a resultat de la seva tasca investigadora ha publicat més d'una decena d'articles d'investigació en aquest camp i a més és autor de 5 patents. Actualment és professor titular de Biotecnologia de la Universitat Politècnica de València i director del grup d'investigació de Biologia Molecular i Cel·lular de Plantes. En paral·lel amb la seva carrera investigadora i docent, ha desenvolupat una important tasca de divulgació de la ciència, de la qual podem citar la publicació de 2 llibres, un és Los productos naturales, vaya timo, i Comerse sin miedo. També ha impartit i participat en molts cursos de divulgació científica i és un assidu escriptor en revistes i en blog de difusió de la ciència. I moltes vegades la controvèrsia està servida per com és ell i el tema que tracta, que és bastant polèmic. Ara començarà amb l'exposició de la xerrada Ecologia o biotecnologia, com serà l'agricultura del futur? On deixarem temps després per al debat, per a la discussió, per a la reflexió, etc. Farem, dependent de com vagin de temps, un buit per a tomar un cafè i prendre alguna cosa i després, a continuació, José Miguel ens seguirà parlant de ports alimentaris. Bé, doncs donar-li les gràcies a José Miguel perquè per haver vingut i haver volgut participar en aquest curs i ja li dono la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Isabel. I gràcies a l'organització per haver-me convidat a aquest curs i, per supost, a vosaltres per haver vingut. Jo, si vegueu el programa, tinc 2 ponències. Les 2 van d'alimentació, però el que no vaig a fer és contar-vos 2 voltes la mateixa història, perquè, home, vos avorriria molt i jo també m'avorriria molt contant-la. Entonces, la separada en 2 parts que no tenen massa a veure. La primera, que és la que faré ara, té que veure amb el sector primari, en la producció d'aliments, és a dir, en l'agricultura, principalment. També la ramaderia, però sense agricultura ni hi ha ramaderia ni hi ha res. I parlarem més dels aspectes tècnics del que suposa produir aliments. És a dir, aquest petit miracle que és que anem a la nevera i estigui plena o que anem a supermercats i llegui a menjar i tingui un preu assequible. I la segona part, la que farem després, està més dedicada a el que és la comercialització, a la venda d'aliments i a el que és la indústria alimentària i com juga a voltes en les etiquetes i en els mites i conceptes que tenim els consumidors. Llavors, per començar a parlar de l'agricultura, sempre m'agrada parlar d'aquesta frase, sine agricultura nihil o nil, o com es pronuncia, perquè que jo sàpiga ningú ha sentit mai parlar un romà de fa 2 mil·lennis. Què vol dir nada sin agricultura? Este és el lema de l'Escola d'Agrònoms de la Politécnica de Madrid i la veritat és que mai en simplement 3 paraules s'ha dit tanta cosa. La base de qualsevol societat és l'agricultura. És a dir, si no menges no pots fer res. És a dir, si no hi ha un subministre d'aliments segurs i a un preu raonable, doncs no hi ha metges, no hi ha enginyers, no hi ha mecànics, no hi ha professors. Per què? Perquè tot el món necessita menjar tots els dies. De fet, la història ens assenyala que el col·lapse de les civilitzacions s'ha produït quan ha faltat un subministre d'aliments. Per exemple, quan va arribar Colón a Amèrica, la civilització maia, que havia dominat pràcticament tota Centroamèrica i part de Mèxic, ja havia desaparegut. És a dir, n'hi havia moltes ciutats buides, no n'hi havia una estructura territorial. Durant molt de temps no sabien per què era. Es pensava que era per epidèmies, per guerres, per dissensions internes. Fins que fa 20 anys, estudis de paleoclimatologia van veure que va haver una sequia inusualment llarga de 40-50 anys que va ser la responsable del col·lapse de la civilització maia.
I de moment va ser una cosa molt, molt curiosa, que el que veien era que a mesura que la sequera avançava i que n'hi havia menys producció d'aliments, augmentaven els vestigis arqueològics. Cada vegada n'hi havia més monuments, cada vegada hi havia més palaus, i era perquè els governants canviaven més ràpid. És a dir, la gent tenia fam, hi havia una revolta, canviaven el governant, el primer que feia era canviar les deïtats, canviar tal, continuava sense saber produir aliments i tornaven a canviar-lo. No sé, crec que si dins de 1.000 o 2.000 anys busquen el col·lapse de la nostra civilització, en comptes d'estàtues trobarien aeroports, o igual trobarien fins i tot algun aeroport amb estàtua, però bueno. Lo de les malles no és l'únic exemple. Per exemple, es va trobar en l'antiga Xina, van veure que n'hi havia una cova on una estalagmita correlacionava el grossor dels anells amb les crisis polítiques. L'any que l'anell era estret era un any que havia hagut una crisi política, i l'any que l'anell era gran havia sigut una època de placidesa. Per què? Perquè la deposició de sediments calcaris depèn de les pluges, i les pluges depenen del monzón. Si el monzón és generós, n'hi ha molt d'aliment i la gent està tranquil·la. En el moment en què el monzón no arriba és quan la gent té fam i és quan la gent es revolta i canvia el govern. Per tant, qualsevol societat es basa en l'agricultura. Quin és el primer problema que té l'agricultura? L'agricultura sempre és una activitat agressiva en el medi ambient, siga l'agricultura que siga. En el moment en què un llaurador agarra una xà i comença a pegar a cavar, és un arma de destrucció massiva de biodiversitat, perquè és que el primer pas de l'activitat agrícola és eliminar tota la biodiversitat que tens per a clavar llavors, que són d'una altra espècie, que normalment és forània, i que canvies tot l'equilibri natural que n'hi ha en la zona. I no és això, el primer és arrencar mal les herbes i llaurar, després ve sembrar, alteres l'equilibri ecològic, després ve controlar les plagues, és a dir, que estàs de forma artificial controlant quin és l'equilibri entre diferents poblacions que n'hi ha, recolectes, és a dir, artificialment selecciones unes llavors, i després, l'any següent, tries quines llavors vas a plantar, a la qual cosa no estàs deixant que la natura seleccione les llavors millor preparades. I tenim en compte que les plantes i els animals que ens donen de menjar no són naturals. Este quadre que tenim aquí és un quadre de Velázquez que està al Prado, crec que és don Sebastián de Zarro, el enano. En temps de Felip IV ja sabeu que la gent que sofria diverses malalties genètiques pues eren la gent que entretenia els nobles i tal, una circumstància poc cruel. Bueno, el que té el personatge del quadre és una malaltia ben coneguda que es diu acondroplàsia. La acondroplàsia és l'enanisme d'extremitats curtes. Bàsicament, les cames i els braços són més curts del normal, en canvi, el que és el tronc i el que és el cap té la grandària normal que hauria de tindre, per això ens pareix que tenen el cap gran. Realment el que passa és que tenen les extremitats curtes. Està ben caracteritzat és per falla d'un gen que fa que el disc epifisari, que està a l'extrem dels ossos llargs, no creixi tot el que ha de créixer. Este gos, crec que és un perro salchicha, no? Crec que es diu Dachshund jo, o algo així, paregut al tèquel. Vosaltres diríeu que este gos està malalt? Bueno, pues este gos té exactament la mateixa enfermetat que el personatge del quadre. És enanisme d'extremitats curtes. Però clar, este gos artificialment s'ha mantingut malalt. Per què? Perquè li feia gràcia a la gent. De fet, la majoria de races de gossos venen del segle XIX i de principis del segle XX. Òbviament, en la natura, un gos així no podria existir. Vosaltres vos imagineu este gos competint per una presa en una manada de llops? Home, jo diria que els llops aquesta nit mengen doble. I bueno, el que dic per este gos val també per a qualsevol rottweiler o qualsevol pastor alemà que no està acostumbrat a caçar en grup, en la qual cosa un rottweiler contra una manada de llops tampoc tindria massa que fer. Al primer igual li pegava un mos, però mentre els altres el rodejarien. El que passa en els animals passa en les plantes. Les plantes, en la natura, el que volen és tindre la llavor
molt compacta, molt resistent i molt lleugera. Per què? Perquè quan arriba una venta, s'esparça, se'n vagi quan més lluny millor. En canvi, un llaurador no vol que la llavor siga petita i lleugera, vol que la llavor siga quan més gran i més aliment, millor. De fet, l'exemple més extrem podria ser la dacsa. La versió, diguem, natural o la dacsa salvatge és el teosinte, que no serveix per menjar. En canvi, és una planta que té moltes ramificacions i pràcticament té unes llavors, i en canvi a l'esquerra tenim el que és la mata de dacsa que coneixem tots. Algo tan natural com el pa. Ja sabeu que anuncien per ahir que el pan de molde és natural, es veu que és d'un arbre o una cosa d'aquestes. El blat és un punyetero Frankenstein, és a dir, és una aberració. El blat modern ve d'una hibridació en el Triticum urartu i una espècie que no saben quina és i que possiblement estigui extingida. Això va donar lloc al blat d'Emmer, que és un antepassat del blat que es gasta per a fer pasta, és a dir, macarrons, espaguetis, etc. Té una peculiaritat, vosaltres sabeu que nosaltres som organismes diploides, que tenim dos còpies del genoma. Algun ecologista o algú? Vale. Que tenim dos còpies del genoma, el blat d'Emmer té quatre còpies del genoma. És a dir, és una hibridació però directament a lo bèstia, juntant dos genomes d'espècies diferents. Bueno, doncs este blat d'Emmer a la seva volta es va hibridar en una altra planta que es diu Aegilops tauschi, donant lloc a un hexaploide, és a dir, un organisme que té sis còpies diferents del genoma, que és l'antepassat del Triticum aestivum, que és el blat que gastem per fer pa. És una cosa tan natural com el pa, suposo que tots haureu menjat pa, ve d'una planta que és absolutament aberrant i que en la natura no podria existir. Normalment totes les espècies, la forma tradicional que n'hi havia de domesticar-les era amb paciència. És a dir, tu sembraves i veies que alguna era més gran, alguna tenia un color més bonic, alguna donava un fruit que estava més bo, i aquesta era la que seleccionaves per a la següent generació. Per exemple, el blat modern el van domesticar els maies en un període de 200 anys. S'ha pogut traçar arqueològicament com a partir de varietats que eren pràcticament igual que les silvestres, van arribar a varietats que eren les antepassades de les varietats actuals i va ser simplement seleccionant. Avui, gràcies a la genètica, sabem que van ser quatre mutacions que van escollir i que avui en un laboratori podrien fer uns 6 mesos. Però clar, els maies no tenien la tecnologia que tenim ara i per això es va costar 200 anys. Fa 50 anys van perdre la paciència i entonces van dir, a veure, en la natura de tant en tant n'hi ha mutacions i si el dones compte d'una mutació i la selecciones, el que fas és mantindre-la artificialment. Clar, una mutació a nivell molecular és algo que danya l'ADN. N'hi ha coses que danyen l'ADN? Home, sí, la radiació ultravioleta, agents químics, els rajos còsmics, de fet els astronautes quan van a l'espai tenen molts problemes per la radiació que assimilen. Doncs ja està, el que podem fer és nosaltres mutar l'ADN a lo bèstia, en agents químics, radiació, etc., i després triar quines són les varietats més interessants. I molt recentment, això que fem a lo bèstia, ho fem més dirigidament per transgènesi, simplement agarrant el tros d'ADN que s'interessa. Això que vos he dit de mutagènesis, que sembla molt bèstia, doncs és com s'han format la majoria de plantes i cereals i fruites que teniu en qualsevol supermercat. Per exemple, l'arròs bomba, este de la paella, el de la faiera, este, arròs bomba, bueno, doncs això. Estes són unes diapositives que m'han passat una amiga que treballa a l'Ibia, Concha Domingo, que ahir es dediquen a buscar noves varietats d'arròs i el que fan és simplement agarren un cultivar, li fiquen radioactivitat i ho sembren al camp. I agarren les que són més interessants. Per exemple, aquí n'hi ha una que és més baixeta que les altres. Vale. Aquí, per exemple, teniu l'efecte que té la llavor. A partir de la de l'esquerra, que és el control, tot el que teniu són diferents mutants que provenen d'irradiar aquesta varietat.
insistís que tot el que vos estic contant no té res que veure amb els transgenis ni amb els organismes modificats. És el que s'està fent des de fa 60 o 70 anys com a cosa normal i ningú s'ha queixat. I és la forma en la que venen tot el que ens estem menjant ara. De fet, si algú vol tindre o menjar maïs no modificat, lo de l'esquerra és la pinta que té el teosinte, el maïs natural. El de la dreta és el blat modificat genèticament, però que no és transgènic, simplement és el blat domesticat. Simplement per manipulació a l'antiga usanza, mirar i seleccionar s'arriba de lo de l'esquerra a lo de la dreta. Clar, l'agricultura és un repte. És un repte tecnològic. Quin problema té? Pues té el problema que la població mundial segueix augmentant. És a dir, ara ja hem passat dels 7.000 milions i la cosa va en augment. Què passa? Que tot el món té dret a menjar. El problema, si l'agricultura la fem a lo bèstia, correm el risc d'exhaurir tot el sòl cultivable, exhaurir tots els medis naturals, el qual seria un problema. Entonces, diguem que tenim que navegar en un difícil equilibri. L'equilibri és, per una part, mantenir el subministre d'aliments per a la població i, per altra part, respectar el medi ambient. Perquè, òbviament, si alimentes a la població a costa de carregar-te el medi ambient, tindràs problemes, però si respectes el medi ambient però no alimentes a la població, vas a tindre problemes. I, de fet, el que passa en els països on hi ha hambrunes és que el primer que fa la gent és tratar de cultivar qualsevol terra cultivable amb medis que no són els adequats i o fer més pressió sobre els medis naturals, directament caza furtiva. L'objectiu, com vegueu, és poc ambiciós. Entonces, n'hi ha dues formes, dues estratègies. La primera, que és una que és molt important a Europa i en països desenvolupats, és l'agricultura ecològica, que és una agricultura que teòricament es basa en la conservació i en la protecció del medi ambient, encara que ja veureu que té les seues coses. I l'altra, que en principi no hauria de ser incompatible, és utilitzar transgènics. Dic que no hauria de ser incompatible perquè l'agricultura ecològica fa esment a la forma de producció. En principi, res t'impediria emprar un organisme transgènic i sembrar-lo d'agricultura ecològica. I dic en principi perquè l'agricultura ecològica té una normativa on explícitament es prohibeix l'ús de transgènics, per la qual cosa sí que són dos sistemes incompatibles, però són incompatibles per la llei, no per ningú impediment tècnic. Entonces, lo primer que hay que hacer es, cuando una persona consumís aliments ecològics, la primera pregunta oberta seria, sap què està consumint? En l'imaginari col·lectiu n'hi ha una sèrie d'afirmacions que, de fet, alguna volta han existit en alguna campanya publicitària finançada pel Ministeri, com que són aliments millors per la salut, millors pel medi ambient, etcètera, etcètera. Bueno, anem a veure. Els productes ecològics no tenen la mateixa qualitat que altres aliments i begudes. Fals. Bueno, tenen una qualitat diferent, és obvi. Alguns estan millor, alguns estan pitjor. Quan s'han fet cates a doble sec, s'ha vist que els resultats seran molt dispars. Els productes ecològics no tenen el mateix sabor que la resta d'aliments i begudes, no concloent, el que us acaba de dir. Quan fan cates a cegues, a voltes un està millor, a voltes un està pitjor. Depèn, no es pot generalitzar. Els productes ecològics són més cars que els altres aliments i begudes. Vertader, això crec que qualsevol que hagi consumit ecològic s'haurà d'anar a compte que normalment és més car. Els sistemes de producció ecològica són més eficients que altres sistemes que impliquen un major ús de terreny, no concloent. Sí que és veritat que n'hi ha una disparitat. A l'últim article publicat al Natura el 2011, sí que veia que en sistemes d'hortalisses, tipus fresa i tal, la caiguda podia ser d'un 2%, un 3% mínima. El problema era en els cereals. En els cereals la caiguda és entre el 25% i el 50% per falta de fertilització. I el gran nombre de logotips de producció ecològica significa que no hi ha normes comunes per a la producció ecològica a la Unió Europea. Del logotip parlaré alguna cosa, però és fals. Sí que n'hi ha normes comunes. Bueno,
tot això que vos estic dient, per cert, vegueu que parle algo de salut o que parle algo d'impacte per al medi ambient? Bueno, pues això que vos estic dient és el que trobareu qualsevol de vosaltres si vos aneu a la pàgina oficial de l'agricultura ecològica de la Unió Europea. I dic que és la pàgina oficial perquè l'agricultura ecològica és una normativa europea, és la Unió Europea la que regula i l'aplica a tota la comunitat europea. Té una pàgina d'informació, té una pàgina de preguntes de verdader i fals, i això és el que t'estan dient ells. En ningú moment el diuen que siga millor per la salut. Per què? Perquè no n'hi ha dades. Fa poquet, el problema és que en la premsa veieu que sí, però per exemple a juliol es va publicar un artícul en el British Journal of Nutrition que tota la premsa va dir confirmado científicamente que la agricultura ecológica es mejor para la salud. Después te agarrabas el artículo y en ningún momento lo día. Al final día que tenían más polifenoles y menos pesticidas. Que per cert, el artículo cantaba un poquet. De fet, vaig enviar un comentari i me l'han publicat. Suposo que serà en breu. Però bé, respecte al logotip és una cosa molt divertida. Originalment hi havia una normativa però no hi havia un logotip. La normativa és europea, però després cada país l'aplica. Inclús en el cas d'Espanya ja no és ni siquiera cada país, és cada comunitat autònoma. Les comunitats autònomes o elles mateixes apliquen la normativa i donen el certificat o són agències privades les que s'encarreguen de fer-ho en licència, més o menys com passa en la ITV. El problema era que tu tenies la normativa, el sello de l'entitat certificadora, el sello del país i al final acabaves amb més medalles que un general de Corea del Nord, en la qual cosa van voler fer un logotipo unificat perquè no confundir el consumidor, perquè clar, com cada uno ficava un logotipo diferent, això afavoria que tu t'inventares un producte en un logotipo paregut i donares el pego com ecològic sense ser-ho. Llavors van estar dos anys, reunió, comissió, tal, i al final van arribar a este logotipo. El presenten i aleshores de presentar-lo diuen, no, és que n'hi ha una cadena, la multinacional alemana Aldi, que este és el logotipo que té pels seus productes ecològics. Clar, no queda bé que fiques un logotipo que sigui igual que el d'una cadena alemana. Bueno, ja sabeu que els alemans en la Unió Europea últimament estan que se n'ixen. En la qual cosa van estar dos anys més per aconseguir un logotipo que és este. El problema és que el que fan els productors és que fiquen el logotipo oficial i a la volta, quan pensen que el públic ja s'ha acostumbrat al logotipo tradicional, mantenen els de la comunitat autònoma, de l'agència certificadora i tal. La qual cosa, tu compres una cosa ecològica i tens una col·lecció de cromos que ni los Panini de la Liga. Però, en fi. Entonces, per aconseguir un logotipo, el que tens que fer és complir el reglament de producció ecològica, que vingui un inspector, que te ho certifique i que el doni el sello. Bàsicament és presentar la instància i aconseguir el cuño. Ja està. Però bueno, si el reglament este el diu que el que fas és millor pel medi ambient, serà igual de vàlid, no? Serà. Ai. Bueno, si vos digueu el reglament, bàsicament es basa, és un reglament més filosòfic que científic. Per què dic lo de filosòfic? Perquè el reglament es basa en que tot el que gastes al cultiu siga natural, que no gastes res artificial. Per exemple, permetís els adobs orgànics, vamos, el fem de tota la vida, però no autoritza o autoritza amb moltes limitacions als inorgànics, tipus fertilitzants nitrogenats. Limita molt els insecticides, limita molt tal. I hi ha alguna cosa que xirria. Per exemple, en el capítol 2, article 12, apartat C, està permès l'ús de preparats biodinàmics. Jarr. Preparats biodinàmics tenen que veure amb l'agricultura biodinàmica, que és una cosa que es va inventar un senyor que li diuen Rudolf Steiner, que es basava en les constel·lacions, en que la part aèria és de Marte i les raïces són de Venus, que si enterraves calaveres en un curso de río augmentava la fertilitat. No ho estic inventant, aquestes són receptes que hi ha en qualsevol llibre d'agricultura biodinàmica. I després n'hi ha un altre problema afegit. L'agricultura biodinàmica és una propietat privada de l'empresa que va fundar Steiner. Només n'hi ha una empresa que pugui fer les acreditacions, que es diu Demeter, i que no és res oficial. És a dir, és com si jo faig agricultura JM i si el llaurador fa el que jo li dic que li faig, ja li dono un sello. Doncs això és el mateix, és una empresa que si es complixen el que ells diuen que es complixen, li donen un sello. Clar,
A mi que això aparega en un reglament europeu és com si tu fas una normativa de seguretat de cotxes i dius, s'utilitzen els vehicles Ford. I els altres què? Aquí n'hi ha una pirula, a veure. Després, l'altra forma en la que està el reglament, que és curiós, és que apareixen, se li coneix moltes voltes com el reglament de les excepcions. Per exemple, capítol 2, article 12, que parla dels fertilitzants, diu que n'hi ha que afavorir la rotació de cultius, leguminoses, cultius d'adobs verds, aplicació de fem animal o matèria orgànica, tots dos preferentment compostats, de producció ecològica. Clar, preferentment. Puede que sí, puede que no. Bueno, de fet, si aneu al capítol 5, que es diu flexibilitat, capítol 2, A, B, C, D, F, G, H, I, és totes les excepcions al reglament que pots aplicar. És a dir, tu, per exemple, en ramaderia orgànica, tens que donar de menjar pasto ecològic, salvo que no es puga. Tu tens que gastar llavors de producció ecològica, salvo que no es puga. Clar, de cara al consumidor, això és un problema. Per què? Si el producte complís la normativa rajatabla, se li dona este segell. Si s'ha acollit alguna de les nombroses excepcions, se li dona este segell. A veure, al consumidor no li està arribant. De fet, ara tenim un problema molt seriós, perquè Alemanya, que és la principal consumidora d'agricultura ecològica, Espanya és la principal productora i Alemanya és la principal consumidora, vol llevar les excepcions. És a dir, vol que no s'apliquen les excepcions amb tanta alegria com s'estan aplicant. Clar, quin és el problema? Si l'agricultura ecològica ja és més cara per la caiguda de producció, si apliques les excepcions, doncs tindreu la tomaca a 15 euros. No n'hi ha més, perquè si no pots fer tal, no pots fer qual, al final el llaurador dirà, però jo aquí què puc fer? És a dir, quan vinc un bitxo, vaig darrere d'ell amb unes pinces, perquè altra cosa ja no em queda. Després també el reglament té alguna trampa. Per exemple, autoritza la maduració en càmeres, en hivernacles, és a dir, si està diguent de ritmes naturals i tal, i de repente tu te'n vas a una tenda ecològica i tens tomàques en hivern perquè les afectes en hivernacle. No autoritza els cultius hidropònics, però sí que autoritza cultivar en càmera. Els insecticides autoritzats és simplement per ser naturals, no per tindre menys impacte ambiental, no per ser biodegradables. Per exemple, s'utilitza l'espinosat, que té el problema que té molt baixa especificitat. Per les abelles, per exemple, és terrible. En vinya ecològica, l'únic fungicida autoritzat és el cobre, i es gasta en alegria. Clar, el cobre, el problema que té és que va per colant i es queda en terra, no és biodegradable, és un element. Això és un altre problema detectat, però bueno, és el que hi ha. I el problema, si aquesta és la normativa, ara n'hi ha que veure l'aplicació, a el que t'està dient la gent que fa agricultura ecològica. Per exemple, aquest és un manual que podeu descarregar vos d'internet sobre agroecologia, manual que heu pagat vosaltres, perquè està ahí Unió Europea, Fòrum Plea Verde i tal, i el trobes coses com esta. Curació con medicina natural. Però una vegada que se presenten els problemes, la veterinària ecològica ha desenvolupat gran quantitat de tractaments de xoc basats en les pràctiques de medicina natural, tals com la fitoteràpia, la homeopatia o l'acupuntura. Toma ja. O sigui, vosaltres imagineu-vos, grip aviar, una granja i el xino amb les agulles a l'ala, darrere de les gallines. A veure, siguem seriosos. És a dir, ni la fitoteràpia tira que te va, però l'homeopatia o l'acupuntura no tenen cap base científica. El que no pots fer és anar a dir-li al ramader que quan tinga un brote de grip aviar, de fiebre aftosa o de peste porcina, té que donar-li pastilletes de... té que fer-li acupuntura a l'animal. Per què? Perquè el més normal serà que l'animal se li muiga o, el que és pitjor, que el brote s'estenga. És a dir, i això és el que estan dient a la gent que fa ramaderia ecològica. I no és que sigui una opinió. És a dir, si aneu a la pàgina web de la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica i busqueu en publicacions, trobareu coses com homeopatia, ovina i caprina. No sé si heu llegit alguna cosa, alguna volta, coses d'homeopatia, el diuen que l'important de l'homeopatia és que tracta la persona, no el paciente. És a dir, que per això l'homeopata està parlant amb tu i tal.
tinc ganes de saber què és el que fan a l'ovella, però bueno. Un altre problema important és que en cap lloc del reglament d'agricultura ecològica es parla d'un concepte tan important com és la huella ecològica, és a dir, l'impacte ambiental que té el producte que consumeixes, tota l'energia que has gastat en la producció, en l'almacenament i en el transport. Jo, per exemple, trobaria molt lògic un reglament d'agricultura ecològica que donara el segell d'agricultura ecològica a tot allò que està produït amb menor impacte ambiental, ja siga per ser reproducció local, ja siga per haver-se gastat en instal·lacions en energia renovable, etc, etc. En cap lloc del reglament no ho va trobar. Clar, si això l'afegim que els principals països consumidors són els del nord d'Europa, tens que Espanya és el principal productor, però no és ni de molt lluny dels principals consumidors, està en la fila d'atràs. I així n'ha trobat kiwi ecològic, safata, origen Nova Zelanda. Això està en un supermercat aquí. Kiwi ecològic fet a Nova Zelanda. O Carrefour Bio, cafè de Colòmbia. Cafè de Colòmbia per les certificacions d'Astúries. Astúries, com sabeu, és una zona productora de cafè de tota la vida. L'altre és de Galícia. O sigui que és un cafè que s'ha produït a Colòmbia, que s'ha certificat en Galícia, bueno, més voltes que Willy Fogg. La pregunta és, està funcionant l'agricultura ecològica? És a dir, vale que el reglament pot tindre les pegues, a veure quin reglament no té la seva pega. Però realment està portant un benefici per al medi ambient? Bueno, doncs si veieu les dades, el problema que té és que la caiguda de producció en cereals és de l'ordre del 40-50%. Clar, això implica un augment del preu similar, fins a quasi el 80%. Estem parlant del preu que se li pega al productor en camp. Després el preu en tenda també moltes voltes és més alt. I això fa que siga una agricultura, en principi, sigui molt minoritària. En la figura de baix es veu el percentatge de producció ecològica front a producció convencional. La més exagerada és el blat, que per cada quilo d'ecològic es produeixen 2 tones, 2.000 quilos de convencional. Però, per exemple, en el blat, per cada quilo d'ecològic es produeixen 400 de convencional. Continua sent una producció molt minoritària, perquè és que la majoria de les voltes al llaurador no li s'ha comptat. Les dades, no me les he inventat jo, són d'un informe fet pels mateixos productors d'agricultura ecològica. Clar, si l'ajuntem baixa producció o augment de preu, doncs passa el que està passant. Quin tipus de consumidor és el que normalment acudeix a l'agricultura ecològica? Doncs es va fer una enquesta pel Ministeri el 2011 i els resultats és que la proporció és de 15% de classe alta i de 9% classe media alta. És a dir, si fas sumes, n'hi ha un 34% que és classe alta, classe media alta. Quin percentatge de la societat espanyola actual és classe alta, classe media alta? Dubte jo que sigui el 2-3%. Siguem generosos, el 5 o el 10. En la qual cosa n'hi ha un sesgo prou acusat cap a la gent amb major poder adquisitiu, perquè clar, òbviament és la gent que s'ho pot permetir. A nivell polític, és una bona opció apostar per l'agricultura ecològica. Ah, i el problema és que Espanya en la Unió Europea pinta poc. Esta és una gràfica de les subvencions que s'han rebut des de l'any 2007 per producció ecològica. El principal país, Alemanya, el segon, Àustria, el tercer, Itàlia i el quart, Espanya. Espanya està rebent menys subvencions per agricultura ecològica, 150 milions d'euros, que Alemanya, Àustria i Itàlia. Esta és la superfície sembrada en agricultura ecològica. Esta és Espanya, que com us ha dit, és el principal productor d'agricultura ecològica d'Europa, que és la quarta que està rebent subvencions. Esta és Àustria, que és el país que més subvencions està rebent. És que, vull dir, i Alemanya un poquet més, però és que no arriba ni a la meitat de la producció d'Espanya. Estem fent el tonto. Vull dir, estem rebent menys subvencions de les que ens tocaria rebre per superfície, és a dir, que ni siquiera estem traient un benefici clar.
Si mires les dades, diuen, no, és que en els últims anys ha hagut un increment. En la Unió Europea s'ha augmentat un 50% la superfície ecològica. I si comparem els països de nou ingrés, s'ha augmentat un 203%. Dius, hosti, esto es el futuro. S'ha augmentat un 203%, en 4 dies serà tot ecològic, clar. Hay mentiras, grandes mentiras y estadísticas. Països de nou ingrés, no vos ha dit antes que la normativa ecològica és de la Unió Europea? Antes d'ingressar en la Unió Europea no existia agricultura ecològica segons els estàndards de la Unió Europea. No es podia considerar que es podia donar la certificació. Realment els països del nou ingrés han passat de l'1% al 3%. Això és el 200%. Continua sent un 3% de l'agricultura. Vamos, res. Els països de la Unió Europea del 2002 al 2011 han augmentat del 4 al 6. Home, no és que sigui una aposta brutal. En 10 anys augmentar un 2% i passar del 4 al 6, bé, és un augment, però que tampoc és una cosa que el diga vamos pa allá. I després una altra cosa és que moltes voltes es ven l'agricultura ecològica com l'agricultura del petit propietari, l'agricultura local, i no és cert. Vosaltres aneu a qualsevol explotació ecològica que estan majoritàriament en Almeria i que es fan en hivernacle, i són hivernacles automatitzats, produccions industrialitzades, que tal qual com ix el cogombre o la tomaca de l'hivernacle es puja el camió en Alemanya. De fet, aquí teniu, en blau, és la grandària mitja o el nombre d'empleats d'una explotació agrària. En blau són les convencionals. Què passa? Que les convencionals tenen per terme mig, són més menudes i empleen a més gent per hectàrea que les ecològiques. Per què? Perquè al ser més rentables tindre més producció, al tindre més producció pots emplear a més gent perquè fa falta més mà d'obra i pots pagar més salaris. La mitja d'agricultura ecològica és d'explotacions grans, perquè si no tens molt de terreny no aconseguixes que tinguis rentable. Llavors el mite de que dona feina està donant menys feina que la convencional si ho mires per hectàrea. Totes les dades les podeu comprovar vosaltres. Jo només parlo de les dades que donen els mateixos productors ecològics. És un informe el més recent de la Unió Europea sobre dades d'estadística agrària de la producció ecològica en Europa. En Espanya no estem comprant ecològic, per molt que ho diguin, per molt que s'empenyen. Esta és una enquesta que vaig dir farà uns mesos a consumidors de Mercadona, Carrefour i Eroski. La pregunta era, ¿usted por qué compra aquí? O, bueno, realment és, ¿usted qué es lo primero que mira cuando va a comprar? Una cosa d'estes. Calidad y precio. Normalment la gent pregunta calidat, però realment el diuen precio. Jo crec que si el pregunten i n'hi ha algú, dius calidat, i si estàs a soles dius precio. Però bueno, entre aquestes dues variables ens manegem. La gent quan va comprar, compra ecològic? Sí, un 0,5% és de Mercadona, un 0,8% és de Carrefour i un 0,7% és d'Eroski. Home, està per damunt del patriotisme, perquè que sigui una cadena espanyola li importa encara menys a la gent, tot siga dit. I està per damunt de la solidaritat obrera, perquè les condicions de treball dels empleats són 0%, 0,3% i 0%. I toma ja, que damunt ho diuen els del Carrefour, tela. Però bueno, vull dir, la forma més lògica és que sí que és veritat que en els últims anys han augmentat els supermercats específicament d'agricultura ecològica, però la gent normal, els grans números on compren? Pues compren al Carrefour, compren al Mercadona, compren a Eroski, compren al Consum. No sé, jo el dia que vaig al Mercadona i ho vega tot ple de productes ecològics, pues m'ho pensaré, però de moment la gent està comprant el que està comprant, i més en un moment de crisi on la gent li ve malament tindre que gastar-se més diners, perquè està tot el món apretat. Entonces, estem veient que l'agricultura ecològica és un model que té els seus aspectes interessants, però que no pareix que estigui donant de mitjar. A veure, si és el 6%, siguem generosos, de la producció agrícola de la Unió Europea, doncs home, no pareix que gràcies a l'agricultura ecològica ens estem alimentant. Entonces, anem a veure un altre model, que és el model que pitjor pressa té, entre parèntesis, a Europa, perquè això és d'Europa i la situació és diferent,
que és un model molt demonitzat, però anem a veure què té de bo i què té de ruïn. Bueno, un cultiu transgènic, si antes vos he contat que la forma de fer varietats noves és a lo bèstia, en radiació i tal, un cultiu transgènic l'únic que el permet és això que antes fes a cegues, a lo bèstia, fer-lo a la carta. Saber exactament el tros que t'interessa d'ADN i modificar-lo específicament o ficar-li un tros d'ADN d'un altre organisme. Això es va fer primer en plantes perquè per raons tècniques són més fàcils, ara ja tenim animals transgènics però han costat molt més que les plantes transgèniques i no és una cosa molt estranya, és a dir, l'únic que van fer és agafar algo que succeïa en la natura i canviar-ho. En la natura n'hi ha una bactèria que es diu Agrobacterium tumefaciens, bueno, tot i que ara l'han canviat el nom, ara és Rhizobium radiobacter, que quan t'infecta els arbres, i segur que heu vist algun arbre que propet de la soca té com uns bultos, unes agalles que a vegades es diuen, bueno, això vol dir que aquest arbre està infectat per aquesta bactèria. La bactèria el que fa és, quan l'arbre té una ferida, que normalment es produeix en hivern per congelació o descongelació, infecta i li fica un tros d'ADN seu al genoma de l'arbre. I aquest tros d'ADN el que fa és segregar hormones perquè cresca i així la bactèria s'alimenta de tot el material nou que està fent l'arbre. Però el que van fer va ser agarrar això i en comptes de fer que infectara a la planta i que li ficara les hormones, que li ficara el tros d'ADN que a vosaltres ens interessava. I aquesta és la tècnica més usual per a fer plantes transgèniques, encara que n'hi ha moltes més. Insistís que en que tampoc havent fet res que la natura no fera. Aquest animal que teniu aquí és Elisia chlorotica, és una planària, és pròpia del Mediterrani. Aquest animal tenia una costum molt rara i era que prenia el sol. A determinada hora anava a la superfície i s'obria. Clar, això significa estar exposat als depredadors. A sòlegs i els biòlegs marins estaven una mica, diguem, este bitxo que fa. Quan van analitzar els excrements van veure que tenia que aquesta s'alimenta principalment de posidònia i que digerís a mitges. I el que són els cloroplasts de la planta que menja els integra al seu sistema circulatori, que no és exactament sang, que és linfa, continuen funcionant i el que fan és fan la fotosíntesi. Llavors el que fa el bitxo este és, a partir de les plantes que es menja, emprar els cloroplasts i alimentar-se per bateria solar. Directament els cloroplasts fan la fotosíntesi i el bitxo este continua obtenint sucre a partir dels orgànuls de planta. Clar, això a sòlegs els va deixar contents, però els que fan biologia celular no tant. Per què? Vosaltres sabeu que quan algú li trasplanten un òrgan el principal problema és el rebuig, que el seu sistema immune l'ataca perquè veu que és de fora. I això estem parlant d'òrgans de la mateixa espècie, de diferents individus. Tu li dius a uno que agarra un òrgan de planta i se'l clava des del sistema circulatori de diferents espècies, dius, home, i el sistema immune del bitxo este no se'l fa pols? Bueno, doncs quan va arribar l'època de la genòmica i van seqüenciar el genoma, el que havia fet l'animal este era incloure en el seu genoma gens de l'alga per a considerar, per a que el seu sistema immune no atacara el cloroplast. És a dir, que de forma natural n'hi havia gens d'una alga que estaven dins de l'organisme d'un cuc. Això és el que en genètica es diu transferència horitzontal. Vosaltres, i jo també, i la majoria de la gent també, sempre n'hi ha algun raro, el 40% del vostre genoma està fet per acció de retrovirus. És a dir, uns virus que van agarrant trossos d'ADN i pegant-los i copiant-los i tal. O sigui que la idea que tenim d'aquests genomes són algo sagrat, immutable, no és cert, és una entitat molt dinàmica i un dels mecanismes d'evolució és jugar a les cartes en els genomes. Però bueno, en Europa tenim un aport als transgènics i si vos claveu per internet teniu agroecologia promoue la vida, los transgénicos promouen la muerte. Home, jo veig això i vamos, m'assuste. Jo no vaig a menjar més res que em mate, què voleu que vos diga? De fet, hi ha molta gent que rebutja i fan manifestacions, no quiero transgénicos i tal. Bueno, jo sempre quan veig algú en no quiero transgénicos em pregunto si estàs segurs. A veure, anem a veure una persona que diga jo vull viure sense transgènics.
yo le diría que replantejara alguna cuestión vital. Todo eso que tenemos aquí está fet en transgènics. ¿Algú s'ha ficat alguna medicina en la vida? Por ejemplo, insulina o tal. La insulina es fa a partir de bacterias transgèniques. Y el 90% de los fármacos nous que hicieron al mercat, en algún pas de la seva elaboración, han gastat algún organismo transgènic. El ejemplo más reciente. El único fármaco que sembla que está funcionando, pero que encara no está claro porque está experimental y se acelera por la cuestión, es un fármaco contra el ébola que es fa a partir de plantas de tabaco transgèniques. No vos digo que estiga funcionando porque está experimental, puede ser que mai arribi a funcionar, pero una de las últimas estrategias es producir fármacos a partir de plantas transgènics. De fet, ya n'hi ha uno en el mercat fet per una empresa israelí que es fa a partir de safanòria, de Carlota. Sabons. El sabons es lo que diuen, jabón con actividad enzimática. Y el enzima ese de dónde viene, Mónico. Sabeu que moltes voltes ja vem a nàvia calenta. Si tu fiques un enzim d'una bacteria a nàvia calenta, les bacteries, per exemple, les que tenim al intestí, viuen a 37 graus. Puja la temperatura, casquen. Són enzims que es trauen d'organismes que viuen de forma natural en puestos com en els geysers del parc de Yellowstone, que estan a 70-80 graus, organismes extremòfils, i que el que fan és agarrar el tros d'ADN que codifica aquest enzim, el fiquen una bacteria i ho produeixen. Quin és l'avantatge? Tu imagina que per a tota la producció de detergents que n'hi ha al món tinguen que anar agarrant de forma natural organismes que viuen al parc de Yellowstone, en geysers, en tal. Òbviament, no tindríem, tindríem que anar sempre amb taques en la roba. Lo mateix per a la solució que sempre per tocar les lentilles. Limpiador enzimàtico. Proteases que venen d'organismes transgènics. El cotó, que es gasta pels bitllets d'euro, també és transgènic. El que passa és que no es pot sembrar en Europa i el tenim que importar. Estem fent el ganso, però tal. El mateix, el 50% de la roba de cotó que es ven a Espanya és transgènica. Enzims que es gasten en el tractament de sucs, en el tractament d'alguns vins, perquè la indústria del vi és molt pejigotera, però depèn del tipus de vi. Si és vi de fora d'Europa, segur. Si és vi d'Europa, no queremos tal. Però també n'hi ha tractaments enzimàtics i també es poden gastar enzims transgènics. En els gelats n'hi ha una proteïna que es fica perquè quan comencen a descongelar-se no es desfacen, sinó que es queden compactes, que és una proteïna que s'obté de forma transgènica. Clar, com tu no estàs ficant un organisme, o no és algo que hagis tret d'un organisme transgènic, sinó que sols estàs gastant una proteïna, no estàs obligat a etiquetar-ho. Bueno, i la guia roja i verda de Greenpeace es fan uns anàlisis, i els anàlisis es fan gastant uns enzims que també són transgènics. El que passa és que, clar, això no ho diuen en la guia per qüestió d'espai, que no cap. En Europa, en general, no estem menjant transgènics. Sí que és veritat que n'hi ha autoritzats per a consum humà algunes varietats de soja i algunes varietats de blat de moro, de daxa, de maïs. Si sempre en algun producte alimentari la llei obliga a que s'etiquete. I de fet s'està etiquetant, el que passa que vos costarà trobar-ho perquè pràcticament no n'hi ha, perquè com als supermercats no ho volen i tal, normalment el més fàcil és que t'etiqueten no contiene transgènicos, que és il·legal, perquè l'etiquetat negatiu està prohibit. És com si jo etiquete, no contiene E. coli. Coño, la llei t'obliga a que no contenga E. coli. Què estàs dient, que la competència sí que té E. coli? Doncs aquí és el mateix, la llei t'obliga a que etiquetes que té transgènics, no t'obliga a que etiquetes que no tens. Entonces, és una cosa que és una il·legalitat però que s'està tolerant. Estos són exemples de coses que porten transgènics que es poden provar en Espanya. A mi m'ha costat 3 anys recopilar-les, és a dir, no n'hi ha moltes. Normalment, on és més fàcil trobar-lo, si aneu a alguna tenda de productes latins i productes sud-americans, la harina de maïs que gasten per a fer arepes i per fer tal, que ve de Sud-amèrica, aquesta sol ser transgènica, i llavors quan arriba aquí tenen que etiquetar-la. El que passava és que al principi li ficaven una etiqueta així ben gran i quan la gent s'assustava ara ja fan un etiquetatge en origen. Per exemple, ahí tenim arepes, que crec que són del Mercadona, maíz blanco 99% entre paréntesis modificado genéticamente. La lecitina de soja, i aquí n'hi ha una maionesa que està feta en oli de soja i també són excepcions. És a dir, podeu tornar-vos locos mirant etiquetes quan arribeu a casa que aneu a provar ben poques.
però, igual esteu menjant transgènics i no ho sabíeu. Tot el que vos he parlat és de la llei d'aliments. No vos he parlat en cap moment de la llei de medicaments, que va en un armari a part. Si tu un medicament li fiques un excipiente, per exemple, almidón de maíz, perfectament pot ser transgènic i perfectament no te'l tenen que etiquetar. Per què? Pues perquè és un medicament. No s'aplica la llei d'aliments. Entonces, si teniu qualsevol medicament que fica excipiente, almidón de maíz, CSP, cantidad suficiente para, pues perfectament pot ser transgènic. De fet, el mateix medicament segurament també siga transgènic. Però és curiós que la gent a voltes va al supermercat, s'ha dit com a loco, mirant l'etiqueta del transgènic i després es pren una aspirina quan arriba a casa i l'aspirina està feta amb daxa transgènica, però bueno. Si veieu algunes pàgines d'aquestes apocalíptiques, diuen que els transgènics són un fracàs, que no estan funcionant, que tal... Home, portem 19 anys amb els transgènics al camp i fins ara cap problema per al medi ambient i cap problema per a la salut. 19 anys, cert problemes ambientals, cert problemes de salut. Que no vol dir que algun dia pugui passar. Pot passar, és a dir, estem prenent precaucions i tal, però si ho comparem amb tots els problemes que hem tingut en la producció convencional o en la producció ecològica, de moment ja portem 19 anys d'avantatge. I sobre el fracàs, este és l'increment de producció a nivell mundial, doncs home, si antes havien dit que l'agricultura ecològica era un èxit perquè havia passat del 4 al 6%, aquí a nivell mundial estem veient que les xifres són prou més optimistes. I el més curiós és que on més s'està augmentant és sobretot en països en desenvolupament. De fet, els estudis d'economia agrària demostren que els principals beneficiats estan siguent els mitjans i petits productors. Per què? Perquè tenen més rendibilitat per hectàrea. Estos són els principals països. Espanya és la principal productora en la Unió Europea, però a nivell mundial és el 16. El primer del món és els Estats Units. Això que diuen, no, és un invento de Monsanto per als països del tercer món. Ja, però és que el principal mercat de Monsanto és Estats Units. Però bueno, i el segon és Brasil. Lo de Brasil és un cas curiós perquè Lula da Silva va arribar al poder i en el seu programa electoral dia prohibició absoluta de cultivos transgènicos. En 4 anys havia passat a ser el segon productor mundial. De fet, es van començar a cultivar transgènics oficialment durant el mandat de Lula. Què va passar? Pues, molt fàcil, quan va arribar al govern va veure que en tota la zona fronterera en Argentina n'hi havia molt de consum, consum de fitosanitaris associats a la soja. Diu, collins, aquí s'han ficat tots a sembrar soja de colp. Però de repente tot el món estava sembrant soja quan tradicionalment no sembrava. Què passava? S'anaven a Argentina, agarraven llavors de soja transgènica, de munt, Argentina està fora del Tractat Mundial de Patents, en la qual cosa no estan pagant royalties, se'ls enduïen de contrabando a Brasil, cultivaven en Brasil i després tornaven a vendre-ho a Argentina, en la qual cosa l'estat brasileño és com el tabaco a Gibraltar, que no veia un duro. Lula el que va fer va ser regularitzar la situació, autoritzar la producció de la soja perquè els agricultors li van dir que estava funcionant bé. Clar, la soja està en poder de grans companyies, tipo Monsanto, Syngenta i tal, però els agricultors també tenien altres problemes. Un dels principals cultius de Brasil és el fesol, el que es gasta per la feijoada, i n'hi havia una praga d'un virus, que és el virus de la mosca blanca, perquè és la que la propaga. Bueno, doncs van fer un projecte públic a l'empresa que es diu Embrapa per aconseguir una varietat de fesol que fora tolerant al virus S, i ho van fer de forma pública i la llavor es cedís als agricultors. De fet, la van presentar l'any passat i és un exemple d'un transgènic per a un problema concret desenvolupat en fons públics. O sigui, que Brasil ha passat en 6 anys de prohibir-los a ser el segon productor mundial. Bueno, este és el rànquing, USA, Brasil, Argentina. Argentina pràcticament només és soja i el tercer, curiosament, és la Índia. La Índia principalment és cotó. De fet, la majoria del cotó que estem gastant ara, si agarreu qualsevol camiseta de Zara, Made in India, Made in Bangladesh, és cotó transgènic. Comer roba no n'hi ha obligació d'etiquetar-ho. L'etiquetatge és només per alimentació.
De fet, el 79% de la soia a nivell mundial és transgènica, el 70% del cotó, el 32% de la dacsa i el 24% de la colza. Són els quatre principals cultius. Si compares, per exemple, la producció d'ecològic, la superfície de dacsa ecològica en Espanya front a transgènica, pues, pràcticament ecològica no n'hi ha. Només puc ficar vos este cultiu perquè és que és l'únic que n'hi ha autoritzat en la Unió Europea, dacsa ecològica. No tinc dades de cap altre cultiu perquè no n'hi ha. Vos puc dir que una investigadora catalana que es diu Quima Meseguer li van financiar un programa a llarg temps de veure la coexistència de la dacsa convencional amb la dacsa transgènica. I llavors va estar en una zona, crec que era de l'Empordà, que n'hi havia agricultors que feien unes fents transgèniques, altres fent convencional, per veure si n'hi havia problemes de contaminació, de tal. Bueno, van començar l'estudi que estava previst per a 5 anys i els 3 el van tindre que tallar perquè el problema és que ja pràcticament no quedava ningú que sembrava convencional. Per què? Perquè la gent que sembrava transgènic estava tinguent més rendibilitat. Li hi ha més a compte i aquí ningú està bobo. A veure, n'hi ha que guanyar-se la vida. Si uno veu que en el mateix esforç aconseguís més rendiment, pues ja està. De fet, home, penseu que només n'hi ha una varietat que s'estiga sembrant en Europa. És una varietat antiga. A veure, una varietat agrícola, la vida mitja que té és molt curta, 2-3 anys, i és una varietat nova. En canvi, una varietat de fa quasi 20 anys, que estaria obsoleta, es manté perquè és transgènica. I de fet, cada any augmenta un 10-15%. Este és les dades de com ha anat el cultiu de la dacsa ecològica en Espanya des de l'any 98 a l'any 2012. No sembla que estigui anant malament. Segur que tots esteu pensant, a este tio li paga Monsanto. Realment és l'Institut d'Estudis Catalans, la Universitat d'Alacant i tot això. Si penseu que ells es paga Monsanto ja no és cosa meua. Segur que molts haveu vist un documental com este i que los transgènicos igual de Monsanto. A mi aquestes coses m'ofenen mogolló. Però una cosa, jo treballo en transgènics, però jo treballo en investigació pública. Jo simplement investigue. A mi el que m'interessa és la tecnologia, no m'interessa el mercat. Però és que també és fals pensar que tots els transgènics són empreses privades. Òbviament n'hi ha empreses privades com en qualsevol altra tecnologia. O és que els medicaments de la farmàcia es fan empreses públiques. Però penseu que, per exemple, països com Cuba són els que més decididament estan apostant en els transgènics. Cuba des del 2012 està sembrant varietat pròpies, entre comilles, perquè el que Cuba el diuen que és una varietat pròpia, pot ser qualsevol cosa, passa el mateix que en Xina, i està apostant decididament pels transgènics. Què passa, que a Fidel també l'ha comprat Monsanto? Pues no ho sé, en fi. Bueno, i parlant dels detalls tècnics, els transgènics que estan funcionant bàsicament són resistents a insectes. L'únic que n'hi ha en Europa és el resistent a insectes, el mono 710 o maïs BT. Fora d'Europa ja tenim els resistents a herbicides, que en Europa no s'estan sembrant, o els resistents a virus. Per exemple, si aneu als Estats Units i mengeu papaya, el 50-60% de la papaya és transgènica. Per què? Perquè van tindre una plaga de virus que quasi liquida tota la producció i gràcies a que s'estava començant a desenvolupar una papaya transgènica va eixir al mercat a pressa corrent i va ser la que va salvar la producció de papaya sobretot de la zona de Hawaii i del Pacífic. Este és un camp experimental. A l'esquerra teniu la dacsa transgènica, que de forma natural és resistent al taladro del maïs, i a la dreta teniu la convencional. Òbviament, si el llaurador s'estalvia a ficar l'insecticida, doncs home, és menys cost perquè no té que comprar l'insecticida, menys gasoil perquè no té que anar amb el tractor, etcètera, etcètera. Però el que tenim al mercat és només una petita part de lo que n'hi ha disponible o de lo que eixirà en poc de temps, o de moltes aplicacions que no són tan conegudes, com per exemple la fitoremediació, que és la descontaminació de sòls emprant plantes transgèniques. De fet, ja n'hi ha una empresa en Espanya que es dedica a això. Biofactories, que és l'ús de plantes per obtenir productes d'interès industrial o mèdic, o moltes altres aplicacions industrials. Per exemple, aquestes són plantes de tabac
i plantes de dacsa que s'empren per a sintetitzar fàrmacs. Les que sintetitzen el fàrmac tenen color taronja, per què? Perquè al fàrmac se l'ha ficat un xivato, una cosa que quan li fiques un ultravioleta brilla. Tot el que veu en taronja vol dir que s'està sintetitzant aquest fàrmac. Què passa? És molt més barat i molt més ràpid, per això es gasten. Penseu una planta de tabac d'una llavor, el pot créixer 2 metres, i la superfície, perquè el tabac és una planta fotosintèticament molt eficient. Entonces, des del punt de vista de l'energia, és més fàcil ficar una planta i ficar una llum que tindre que estar produint de forma industrial aquest fàrmac. I estos són, per exemple, tomàquets que tenen acció preventiva contra el càncer. Aquests les estan desenvolupant al meu institut, no és que m'ho estigui inventant, i ara mateix estan fent les proves en humans. En ratolins ja han vist que en una raça de ratolí que és propensa a tindre càncer, baixen el càncer en un 30%. Ara falta veure si això en humans també passa. Està en investigació. Bangladesh ha presentat la primera albergínia tolerant a plagues. Indonèsia, este any, ha presentat la primera canyamel o canya de sucre tolerant a sequia. I n'hi ha un grup espanyol, el de Francisco Barro, a l'Institut d'Agricultura Sostenible de Córdoba, que ja té el blat apte per a celíacs. És a dir, és un blat que no té gliadines, per la qual un celíac pot menjar-se-lo sense problemes. Este és un desenvolupament que van fer Vicente Moreno i Alejandro Parés al meu institut, li diuen la tomaca arlequín. Esta, bàsicament, el més divertit que té és la forma, nutricionalment és similar. Òbviament, en ser transgènica, la van treure, la van publicar i es van guardar les llavors a un caixó, perquè això no n'hi ha empresa en Europa que t'ho vulgui comercialitzar. Però existeix esta tomaca. I n'hi ha un cas més sagnant, que és el de l'arròs daurat. Sabeu que n'hi ha el 25% de la població mundial s'alimenta exclusivament d'arròs. El problema és que l'arròs no és un aliment complet, li falta, per exemple, vitamina A, també li falta ferro, però bueno. Ja tenim un arròs que produeix vitamina A, però està bloquejat en molts països, encara no s'està comercialitzant. No cal que vos diga el que penso, perquè ja ho han fet altres per mi. Però, en fi. De moment, els arsènics se'ls estan gastant perquè funcionen. Si no funcionaren, ja els haurien, ja haurien eixit del mercat. A veure, algú se'n recorda de la nocilla de fresa? Pues la gent va deixar de comprar-la, la nocilla de fresa va desaparèixer. Si els transgènics no haguessin funcionat, fa temps que haguessin sigut història. Però és que de moment ens hem estalviat tones d'insecticida, hem salvat collites i hem augmentat la productivitat. A voltes, clar, com en Europa són tan antitransgènics, a voltes arribes que el trobes sal libre de transgènicos. Toma ja. Papel de tamaco libre de transgènicos, papel de fumar. Saníssimo. O, esta és l'última, 100% agua natural libre de transgènicos. Agua. Sin transgènicos. Sí, però el gas tampoc és transgènico. En fin, i acabe ja, només vaig a deixar-vos unes preguntes obertes per elevat. No sé, penseu, per exemple, quantes alertes sanitàries s'ha hagut per aliments transgènics i quantes s'ha hagut per aliments ecològics? Quants camps ecològics han sigut atacats per biotecnòlegs? Coneixeu algun cas? O quantes organitzacions de biotecnòlegs demanen la prohibició de l'agricultura ecològica? O quantes subvencions rep un llaurador que diga que vol sembrar transgènics, si té alguna línia de subvenció específica? Bueno, pues fins aquí. Gràcies per la vostra atenció. ¿Quién tiene preguntas que hacer? Esto de los transgénicos, esto me creo todo, como me has convencido que no puede ser malo. No, no pretendía convencer a nadie, solamente no, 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 me has convencido, esto sí. Solo quería preguntar, ¿cuánto
agricultura, esto necesitan ahora, por ejemplo, la alimentación para los animales que estamos comiendo. ¿Cuántas hectáreas o cuántas toneladas cada día necesitamos para la alimentación, para los cerdos, vacas, de todo esto que después comemos? Mogollón. Mogollón. Esto me gustaría saberlo para saber más o menos. A ver, gran parte de la producción agrícola. La diferencia, si tú miras lo que come un país desarrollado, un país en vías de desarrollo, es como dos pirámides invertidas. En los países desarrollados comen más cereales, verduras y muy poca carne, y en los países ricos comemos menos cereales y verduras y mucha carne. El problema es que la carne, desde el punto de vista ecológico, es muy bestia. ¿Por qué? Porque consume mucha agua potable y porque consume mucho cereal. Sabéis que en ecología hay una regla aproximada, que es empírica, que es la del 10%, que solamente el 10% de la energía o del alimento que consumes sirve para la siguiente escala de la cadena trófica. Eso quiere decir que comerse un kilo de carne de ternera implica comerse, creo que es del orden de casi una tonelada de pienso y no sé cuántos mil litros de agua potable. ¿Esto qué estamos haciendo? Pues básicamente te puedo decir que España es el principal productor de piensos a nivel europeo. ¿Por qué? Porque está utilizando casi todo el maíz transgénico, por no decir todo, para la alimentación animal. Porque como saben que la gente no quiere comer transgénicos y hay que etiquetarlo y tal, se está utilizando para piensos. ¿Sería mejor que comiéramos menos carne? Pues yo creo que sí. O que tuviéramos formas más eficientes de hacer la ganadería. Y de hecho se está haciendo. Hoy por hoy, la agricultura sí que es cierto que tiene un impacto. Pero también es cierto que, por ejemplo, un melón ahora cuesta la mitad de agua que costaba hace 20 años. Porque han mejorado las variedades, porque han mejorado los sistemas de riego, porque con la carne pasa lo mismo, pero continúa siendo muy cara. Si hablas con los de las piscifactorías, te dicen que el futuro es comer más pescado, porque como el pescado es de agua fría, no tienes que calentarlo. Como no necesita energía para estar de pie, que está en el agua, sí que es verdad que el pescado necesita mucho menos pienso en comparación que la carne. También está la FAO diciendo que lo que tenemos que comer son insectos. ¿Por qué? Porque también son de sangre fría, también crecen muy rápido y consumen menos recursos. Yo, ser vegetariano, de lo que más está justificado es desde el punto de vista ecológico. Desde el punto de vista de salud y tal, bueno, pero sí que es verdad que comer menos carne para el planeta es algo bastante positivo. ¿Alguna pregunta más? Hola, José Miguel. Una cosilla. Bueno, sabes que soy bastante defensor de los transgénicos, pero mientras comentabas los casos perjudiciales, bueno, algunos que se ha dado con la agricultura ecológica hace un par de años, concretamente la mal llamada crisis del pepino y demás, de repente me ha venido a la mente un caso que dicen los transgénicos no ha causado muerte y tal. Pues me ha venido a la mente un caso donde se ha habido muerte por los transgénicos. ¿El del triptófano? No exactamente. Bueno, ahora te cuento. En el año 90, recién doctorado, fui a la Max Planck allí en Alemania, cerca de Colonia. Unos compañeros míos estaban haciendo unos estudios de expresión de unos genes en amapola y tal. Salían las amapolas, creo, de unos colores así vistosos y demás. Y según llegué, un par de semanas antes de estar hablando con él, en un invernadero de estos, alguien había puesto un artefactillo de estos caseros explosivos y un becario falleció. Un becario falleció y otro bastante mal herido. O sea que la verdad es que sí ha habido, por desgracia, alguna víctima que lamentar. Lo que te quería preguntar es que me llama la atención que el Golden Rice, el arroz dorado, todavía no esté implantado en la India, que es el primero o el segundo productor y exportador ya de transgénicos. O sea que está frenando a la India a incorporar un arroz que la patente ya está liberada, que es prácticamente sin ningún coste, que no hay ninguna multinacional que se vaya a enriquecer? ¿Qué es lo que está frenando que ese arroz con esa vitamina ya incorporada no esté ya arraigado en un país con tantos niños al año que se quedan ciegos por falta de vitamina A? Pues el problema es que en la India mandan los ricos, como aquí. Quiero decir, la gente que toma las decisiones políticas no es la gente que pasa hambre. Entonces, el problema que están teniendo en la India durante un momento quiso ser, digamos, la vanguardia de Asia en transgénicos y de hecho invirtió bastante en investigación.
empezó a cultivar algodón, y el algodón, digamos, es una de las principales industrias del país, pero aparecieron también dentro de lo que es la sociedad india voces de ecologistas, principalmente una señora que era Vandana Shiva, que especulía, que escribe libros y tal, defensora de la carrera nuclear, porque es física nuclear también, defensora del ecologismo, pero de alto standing. Esta señora ahora quiere convertir Bután en un paraíso ecológico. Si alguien quiere ir al paraíso ecológico, son 120 euros al día el visado, solo el visado. Y tal. Y entonces, a nivel de transgénicos para alimentación, la situación de la India se ha frenado bastante. De hecho, la berenjena, uno de los principales cultivos de alimentación en la India es la berenjena, porque es muy típica de la comida india. Y de hecho, la India estaba a punto de sacar varias variedades transgénicas y se le ha adelantado Bangladesh por el frenazo, no diría rechazo, a los transgénicos en alimentación. Pero bueno, será cuestión de que se les pase la tontería. Hay que tener en cuenta que los datos que se han puesto de transgénicos son oficiales, pero tenemos varios problemas. Tenemos dos países que están haciendo todo lo que les da la gana con transgénicos y que no están notificando nada y que no sabemos lo que están haciendo, que son China e Israel. En Europa, ahora mismo, no hay ninguna variedad de arroz transgénico oficialmente comercializada. De repente, en Europa han llegado partidas de arroz transgénico contaminadas que, como la ley no las autoriza, se han bloqueado. Todas venían de China. O sea que si vais a China, no sabéis si el arroz que está comiendo es transgénico o no, porque ni siquiera ellos mismos lo saben, porque están haciendo lo que les da la gana sin ningún tipo de control, cosa que no está pasando en Estados Unidos, en Brasil, en Argentina o en Europa. Israel, dos cuartas partes de lo mismo. ¿Por qué? Porque tú te vas a cualquier congreso de biotecnología vegetal y está lleno de chinos, está lleno de israelíes y nunca presentan nada, pero cogen fotos de todo. Entonces, es lógico. De hecho, Israel está invirtiendo mucho por el tema de los kibbutz y que ellos tienen agricultura en el desierto, pero no están diciendo nada a nadie. Vale. A través del chat he conseguido hacer que funcionase. Al principio no funcionaba. Ahora, si pincháis en el enlace, los que tengan vergüenza por hacer preguntas en directo, lo puede hacer a través del chat de la que aparece en la portada de la página web. Tengo una pregunta. Anonymous. Anonymous. Si los transgénicos son malos, no son malos, perdón, ¿en qué se basa la gente para decir que son malos? A ver, primera, lo que no se puede es generalizar. Si tú haces cicuta transgénica, pues seguirá siendo igual de venenosa. No digo malo porque tiene aplicaciones en farmacología, aunque si te la comes te mueres. Cada transgénico es de su padre y su madre y cada uno se evalúa separadamente y recibe la autorización específicamente. Entonces, hablar de los transgénicos en general tiene bastante riesgo porque estás haciendo generalizaciones que quizás no se aplican a todos. El caso de Europa, ¿por qué en Europa hay este rechazo a los transgénicos? Por motivos históricos, y de hecho es muy fácil de trazar. La tecnología transgénica se descubrió a la vez en Estados Unidos, en la empresa Monsanto, en la universidad, creo que fue de Oregón, con la Mary Dell Chilton, y en la Universidad de Gante en Bélgica, por Marc Van Montagu. Se presentó en un congreso, de hecho, por 4 días, el primero que presentó fue el de Bélgica, o sea que se supone, podemos decir que es un invento europeo por 4 días. En Europa siempre se vio como algo muy interesante para estudiar biología molecular de plantas, como una herramienta académica. Y de hecho, en todos los laboratorios de Europa se hacía biología molecular de plantas y se hacían transgénicos y no pasaba nada. Y no tenías ni que decírselo a nadie, hacías lo que te daba la gana. Ahora ya no, ahora tienes que tener un invernadero en condiciones y tal, pero hace 20 años la gente se puso a poner y quitar genes de guay. Ninguna empresa vio que eso tenía utilidad. En Estados Unidos, Monsanto la primera y luego ya vinieron las demás, dijeron, aquí hay pasta, esto es rentable, y empezaron a invertir. ¿Qué pasó? Que en el año 95 Monsanto presenta el primer maíz transgénico y las empresas europeas como BASF, como Bayer, como tal, dicen, joder, este nos arrasa el mercado. ¿Por qué? Porque tecnológicamente no podemos competir con él. A la que vende aquí y empieza a vender, estamos fuera. Entonces, en ese momento, curiosamente, fueron las multinacionales europeas los que dijeron, oye, esto de los transgénicos, esto quizás mejor dejarlo, principio de precaución y tal. De hecho, es curioso que una de las más activas fue Unilever, la de alimentación.
cuando Unilever estaba utilizando levaduras transgénicas y actualmente utiliza proteínas transgénicas, pero fue de las que se opuso a las plantas transgénicas, claro, porque tampoco trabajaba con plantas. También se juntó que en aquel momento las agrupaciones ecologistas, curiosamente la primera que estuvo en contra de los transgénicos fue Greenpeace, fue Amigos de la Tierra, que de esto no se acuerda nadie. La campaña de las nucleares había empezado a decaer porque la mayoría de países estaban firmando moratorias nucleares, la campaña de las ballenas estaba ya cayendo porque ya se habían quedado los santuarios, necesitaban otro tipo de banderín de enganche para motivar a la gente. La primera que empezó fue Amigos de la Tierra, que tampoco dijo mucho, era una cosa tal. En cambio, Greenpeace fue la que vio el filón y empezó a hacer las manifestaciones y tal. Y de hecho, el origen de la campaña de los transgénicos de Greenpeace es del año 95, de un manifiesto que se llamaba "Este es el fin del mundo tal y como lo conocemos". Exactamente igual que la canción de REM. Entonces, digamos que el origen de este miedo es la confluencia, por una parte, intereses por la industria y por otra parte, intereses de grupos ecologistas. Claro, llegó un momento que las industrias europeas, 10 años después, ya podían hacer frente al reto. Pero ¿qué pasa? Que había una legislación que les impedía. De hecho, BASF sacó una patata transgénica, ha tenido un montón de problemas y lo que ha hecho ha sido irse a Estados Unidos. Pero bueno, digamos que fue un aspecto coyuntural. Bueno, yo tengo varias preguntas. Un poco al hilo esta última que has dicho, ya te lo oí decir en la radio, de que como fue Monsanto la primera que empezó a producir y la industria europea se quedó un poco fuera, atrasada, digamos que hicieron lobby para prohibir esto, pero en toda la historia de la innovación, en toda la historia de toda la industria de todo tipo, y la química y farmacéutica especialmente, a una industria no le ha importado que otro se la adelantase. No sé, ¿por qué? Porque al final todo el mundo se copia a todo el mundo. En la industria farmacéutica tenemos millones de ejemplos, en la industria electrónica tenemos millones de ejemplos, entonces yo no sé por qué los transgénicos. Ese es mi primer comentario. El segundo es, tú eres muy activo en, bueno, estás haciendo una grandísima labor para eso, pues como pone, como es tu libro, Comer sin miedo. Y además creo que tienes bastante influencia social. Ligarlo poco, pero bueno. Entonces mi pregunta era si tú sientes que estás llegando a la gente y si la opinión de la gente por tu trabajo está cambiando. Y la tercera es por qué realmente crees que la gente tiene esta animadversión a todo lo que suene a transgénico. O sea, porque yo tengo una respuesta, pero no sé si coincidirá con la tuya. A ver, hay tres preguntas. La primera es, sí que es verdad que ahora la industria europea está muy perjudicada por el tema de no poder competir en igualdad de oportunidades con la industria americana. Y de hecho, los más perjudicados no son las industrias, que siempre ganan dinero, son los agricultores. Por ejemplo, el sector del algodón en Andalucía se ha ido a pique porque no puede competir con el algodón que viene de Australia o de la India, que es transgénico y viene a mitad de precio. Y ellos tienen que poner todos los fitosanitarios y tal, y aún así sacan menos producción. El problema es que ya tenemos un marco legislativo y eso es lo que es complicado de cambiar. Si tú ya tienes unas leyes aprobadas en la Unión Europea, que tú sabes lo que cuesta cambiar una ley en la Unión Europea y más ahora que son 25 países, y encima a nivel de partidos políticos ves que hay algunos partidos políticos que están sacando bastante provecho de esta legislación, a ver cómo cambias eso. Y el ejemplo es el que te he mencionado de BASF. BASF estuvo 12 años... para conseguir una autorización de una patata transgénica, desarrollada en Europa y ni siquiera era para la alimentación, era para la industria del papel. Cuando consigue la autorización, después de 12 años, claro, dicen, multinacionales, a ver qué empresa pequeña puede estar 12 años esperando una autorización, a ver de qué viven. Obviamente, lo primero que ha hecho la legislación es quitar a todas las empresas pequeñas del mercado. Pero bueno, cuando ya la tuvo, de repente se pone a sembrarla y empieza el gobierno alemán a poner nuevas trabas y nuevos impedimentos, dice, pues mira, me voy a Estados Unidos y solamente haré desarrollos para el mercado americano, porque en Europa no voy a poder, ¿para qué voy a invertir dinero? Monsanto también dijo, Monsanto tenía no sé cuántas variedades en espera de autorización en Europa. Como pasaban los años y no la conseguía, dijo que la retiraba, que dejaba de vender esas variedades en el mercado transgénico. Anunciaron, Monsanto se retira de Europa. A ver, si Monsanto de lo que más vende es de semillas convencionales, incluidas las ecológicas. Las transgénicas son la parte mínima del mercado, pero en fin.
Y luego, ¿por qué el miedo? Hombre, es lógico. Tú entras en cualquier página web, entras en cualquier noticia, ves cómo informan del tema de los transgénicos y yo también me asustaría. Otra cosa es que lo que digan luego no sea cierto. Pero bueno, tú cuando ves que la gente se suicida en la India, que las grandes empresas obligan a los agricultores, pues hombre, yo me lo creería. Lo que pasa es que cuando investigas un poco ves que no es cierto. A ver, si la India es el principal productor de algodón transgénico del mundo y resulta que los agricultores se suicidan, ¿qué pasa? ¿Que son agricultores zombies? Algo no cuadra. Y como esto se desmontan todas las falacias, pero claro. Y sobre lo que yo noto, no sé, yo como no tengo vocación de mesías, yo simplemente hablo de ciencia, sí que es verdad que por ejemplo he notado en la actitud de los grupos ecologistas, que he debatido bastantes veces con ellos. Antes te empezaban a decir que es que los transgénicos eran tóxicos y te mataban, que es que los transgénicos esterilizaban la tierra. Ahora ya saben que si dicen eso no hay por dónde cogerlo y saben que es muy fácil de desmontar. Entonces ahora están ya moderando el discurso y te hablan de las grandes empresas, de los sistemas, vamos, al final no te dicen nada, pero te empiezan a hablar de la tal. Entonces veo que ya están un poco viendo que las trolas que contaban antes la gente ya no se las cree. Entonces ven que tienen que tal, y entonces ahora están en un discurso un poco abstracto de los sistemas agrícolas, de los pequeños propietarios, pero al final acaban no diciéndote nada. Con lo cual, dices, bueno, pero ¿cuál es el mensaje? Es muy obvio. Es, a ver, hasta ahora, los transgénicos que hay en el mercado, el consumidor le dan igual. Tú, un maíz que no ha necesitado insecticida, pues lo único que notas es que el precio es un poco menor. Pero sabe igual, se cocina igual y tal. Por lo tanto, una persona puede renunciar a transgénicos porque no hay ninguna ventaja para el consumidor. Es para el agricultor. Pero espera, ahora tenemos ya el trigo apto para celíacos. ¿Qué le va a decir un ecologista al padre de un niño celíaco que tiene problemas para hacerle la compra y que es carísimo? Cuando le diga, mira, aquí tienes un trigo que es exactamente igual que el otro y que encima es más barato. Claro, es que el mensaje está cayendo por su propio peso. Transgénicos, es la insulina. ¿Sí? Y ya con ese solo, ya vamos a tratar esa. Al final es un problema, y es que yo como yo defiendo que lo que pasa, o bueno, tengo la tesis de que en España especialmente, en general en el mundo, pero en España especialmente por falta de tradición, por apoyo, etcétera, hay mucha incultura científica, pues yo creo que al final siempre es un problema de cultura científica. Ya, hombre, es gracioso porque dices, bueno, no, pues ley se cree cualquier cosa sin contrastar. Sí, lo que pasa es que también es verdad que a veces es culpa nuestra, de los científicos, de que no contamos lo que hacemos, de que estamos siempre muy ocupados. Vale. Pero bueno, que a veces te dicen que vayas a una entrevista a la radio y te dicen que estás muy ocupado, o que vayas a hacer un curso y tienes clase y no tienes tiempo, y entonces no cuentas lo que estás haciendo, y en cambio hay otra gente que lo está contando, pues lo está contando mal. Entonces, claro, al final la guerra de la opinión pública la tiene ganada gente que no necesariamente habla de cosas de ciencia. Pero claro, hay que salir del armario. Muy bien, si alguien tiene más preguntas, lo dejamos para la mesa redonda, porque si no te importa, o es algo breve. Bueno. La última pregunta. Sí, dijiste que a lo largo de 19 años no ha habido casos de intoxicaciones por consumir transgénicos y tal. Pero hace 5 años leí en el periódico que hubo un caso en Aragón, creo, en el que el uso de maíz transgénico intoxicó a los ratones silvestres locales. ¿Eso es cierto o cómo lo ves? Más falso que un billete de 3 euros. Es decir, no he visto ningún estudio que lo diga. Y ya te digo yo que si el maíz transgénico intoxicara a los ratones silvestres locales, todo Aragón sería transgénico, porque son una plaga. Pero no, a ver, el maíz transgénico que se está utilizando en Europa tiene una proteína que es tóxica con el epitelio intestinal de los insectos. No voy a entrar en detalles técnicos, pero los insectos hacen una digestión a pH básico y el resto de animales lo hacen a pH ácido, y esa proteína en pH básico es cuando es tóxica con el epitelio, y encima es contra las larvas. Entonces, antes de que se autorice un transgénico salir al mercado,
se tienen que hacer muchas más pruebas que con cualquier otro organismo o planta o alimento. Entonces, una de las pruebas que se hacen es de alimentación en ratones y luego en humanos. Si intoxicar a los ratones lo habríamos visto, y de hecho te puedo asegurar que esa noticia no es cierta. Bueno, mañana hablaremos de cómo tratan los medios de comunicación las noticias científicas y veremos por qué pasa este tipo de noticias que, según Mulet, son falsas y sin embargo se publican, pero eso pasa en todas las áreas del conocimiento científico, especialmente. Bueno, muchas gracias. Vamos a dar un aplauso al ponente.